Benimodo ha lliurat els Premis Literaris en homenatge a Vicent Andrés Estellés de la mà del conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, Vicent Marsà, que ha volgut recolzar l'esforç del poble per la cultura valenciana. Com a bona mostra i per a recolzament d'aquells pobles que han fet moltes coses per la cultura durant molts anys i que han posat en valor els nostres poetes, els nostres artistes, a la nostra gent de la cultura, volíem estar avui presents així a Benimodo i acompanyar en este lliurament de premis i també després en el sopar de la Festa Estellés. La jornada va començar a l'Ajuntament de Benimodo amb la signatura en el llibre d'honor del consistori en agraïment al suport a estos premis literaris. Després de la mateixa, el conseller va poder passejar pels carrers del poble fins a la casa on va viure Estellés, aprofitant per a saludar als veïns, tot en un ambient festiu. L'objectiu del certamen és promoure i fomentar l'ús del valencià, així com d'estimular la creativitat cultural amb la pràctica de la literatura entre els alumnes valencians, objectiu que s'engloba en el Pla Estratègic de Cultura de la Conselleria. És això el que ens agradaria que fèrem. Ja des de la Conselleria de Cultura estem desenvolupant dins del Pla Estratègic de Fes Cultura la presència i la territorialització de la cultura. És important que arribi a tot el món i per a que arribi a tot el món hem d'anar a tots els pobles, a totes les comarques i per això volem també fer aquest acte de presència. En la categoria de poesia, el màxim guardó ha sigut per a Mercè Cerdà de l'Institut Pere d'Esplugues de Pobla Llarga per la seva obra O Terra Sagrada, Paradís de Sal, mentre que el segon i tercer premi van ser per a Càtia Canet del Col·legi de la Puríssima d'Alzira i Xavier Herbàs de l'Institut Eduardo Primo de Carlet. En narrativa curta, el guanyador va ser Miguel Ángel Requena de l'Institut Sucro d'Albat de la Ribera per El Setè Manament, mentre que el segon i el tercer premi van ser per a Mar Ferri Cortés de l'Institut Pere d'Esplugues de Pobla Llarga i Vicent Madramani de l'Institut Els Èvols d'Alcúdia.